coaching, que va néixer a Amèrica als anys a mitjans del segle passat, doncs va aplicar aquesta tecnologia d'èxit, per dir-ho així, en l'àmbit esportiu. És a dir, ningú esportista d'èlit s'atreviria a competir sense un coach, un entrenador. I això, com que era molt exitós, ràpidament va passar al món de l'empresa. És a dir, els empresaris també necessiten un coach, necessiten algú que tregui el millor d'aquelles persones. I després del món empresarial va passar al món personal, és a dir, qualsevol persona, qualsevol persona de peu, també és susceptible de millorar en moltes àrees de la seva vida. I avui dia el coaching s'està aplicant a tot arreu, és a dir, no només en l'àmbit esportiu, sinó també en l'executiu o empresarial i, per suposat, en el personal.